sota la pell. Et porto dins del cor, sempre amb mi. Et porto sota la pell. Et porto dins del cor, sempre amb mi. Tan dins del meu cor, que ja ets una part de mi. Et porto sota la pell. Intento estar al teu nivell. Em dic que no puc esperar que ens vegin massa bé. Però per què intentar resistir quan penso que sé molt bé que et porto sota la pell. Jo sóc capaç d'arriscar el que vindrà pel plaer d'estar al costat teu. No vull escoltar aquella veu que em ve cada nit repetint, repetint dintre meu. Què estàs fent que no saps que sempre perdràs? Fes servir un xic al cap, no veus la realitat. Però quan vull callar torno a recordar i és un cop que em gira el cervell perquè et porto sota la pell. Jo sóc capaç d'arriscar el que vindrà pel plaer d'estar al costat teu. No vull escoltar aquella veu que em ve cada nit repetint, repetint dintre meu. Què estàs fent que no saps que sempre perdràs? Fes servir un xic al cap, no veus la realitat. Però quan vull tallar torno a recordar i és un cop que em gira el cervell perquè et porto sota la pell. Perquè et porto sota la pell. Per favor, Déu meu, fes que aquest home doni alguna senyal de vida ara mateix. Però per què no truca? Comptaré fins a 100 de 5 en 5. Ho faré a poc i sense trampes. Però si quan hagi acabat a comptar no m'ha dit res, s'haurà acabat, entesos? S'haurà acabat. 5. Per favor, que soni, per favor. Un home li diu a una dona que li trucarà i després no ho fa. 10. És l'última vegada que ho miro. Em va dir que em trucaria a les 5 i ja són les 8. 15. Això s'ha d'acabar. No puc seguir així. Es passa tota la vida comunicant. 20. Potser li ha passat alguna cosa i no ha pogut. És molt normal. Li pot passar a qualsevol. 25. Però a mi que m'importa el que li pugui passar a qualsevol. Em tornaré boja si no puc parlar amb ell. 30. T'ho diu, amor meu. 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 Val que et perdi de pista. Vaig
per tu i no és just. Sóc com la fruta. Aquest lloc és molt agradable. I saps el que més m'agrada? Que té ambient. Molt d'ambient. Ai, podríem demanar-li al cambrer un ganivet ben esmolat per tallar un tros d'ambient per endur-me a la casa com a record. Demà mateix començaré a col·leccionar records. Ho recordaràs? Què vols prendre? Ai, no sé, tu què prens? Un whisky. Ah, doncs jo també, però un de petit per mi. Vols ballar? Ah, oh, per què no? Encantada. No vull ballar amb ell. No vull ballar amb ningú. Ja he vist com balla i sembla una mala imitació d'en Fred Astaire. Per què m'ho ha hagut de preguntar? Per què no em pot deixar tranquil·la? Només demano que em deixin estar tranquil·la en el meu racó de la barra dedicada a les meves reflexions nocturnes sobre les meves penes. Li hauria d'haver dit que no. Vols ballar? Ah, no! M'estimaria més morir-me! No, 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 no! Això no li puc dir! Vols ballar? Oh, m'encantaria! Però és que estic amb dolors de part! No, això tampoc! Vols ballar? Oh, i tant! Ballem, per favor! És tan agradable de conèixer un home que no té por d'encomanar-se del meu herpes. Doncs no, no tenia més remei que dir-li... Per què no? Encantada. M'agrada aquesta corbata que dus. És un regal de l'Eddie. De veritat te l'ha regalat l'Eddie? Sí, que no et trobes bé, que et passa alguna cosa. No, no, estic perfectament. Jo també. Ets un tio genial. Crec que ets el meu millor amic, de veritat. Vols prendre un altre? Un altre? No ho hauríem de fer. Vinga. Però un de petit per mi. Déu meu, això és molt pitjor del que m'imaginava. Doncs sí, és molt pitjor del que m'imaginava. Suposo que aquesta és una de les lleis bàsiques de la vida. Tot és sempre molt pitjor del que una s'imaginava. Però, idiota, no em tiris patades! Què li ha fet mal? Oh, no, no m'has fet gens de mal. Ha estat culpa meva, de veritat. Vens molt per aquí? Sí, dijous passat vaig venir. Dijous passat? Sí. Però què et passa? No, no res, no res. No. És que em vas dir que em trucaries dijous passat i jo vaig anul·lar una cita que tenia ja que em vas dir que em trucaries i jo em pensava que ens veuríem dijous a la nit. Ho sento, devia ser un malentès. Jo vaig dir que el dijous... Ah, no, no passa res. No passa res, de veritat. T'ho juro. És només que... Jo em pensava que érem bons amics. Ai, que et burra que sóc! Els bons amics no existeixen! No diguis això. O sigui que vas estar aquí dijous passat amb l'Evi. Sí. És un lloc molt adequat per ella. Per què? Deixant de banda unes vines de carbó, aquest és el lloc on pot dissimular millor el seu aspecte. Doncs jo conec molta gent que la troba guapa. Què passa? A mi res! L'únic és que jo a l'Eddie, doncs, la trobo com molt hortera, no?
Lady, però si sempre va molt ben vestida. Lady ben vestida? Sí. Has dit que Lady va ben vestida? Va, home, no em prenguis el pèl. Ho dic seriosament. Ah, vols dir que això que es posa s'ho posa expressament? Sí, però si sempre té l'aspecte d'haver sortit d'un casament barat. Però si tu mateixa m'has dit que t'agradava molt la corbata que m'ha regalat ella. Perquè em feies pena! Qualsevol que portés aquesta merda al voltant del coll em faria pena! Provava d'animar-te perquè pensava que eres amic meu. No tinc cap amic en aquesta vida. Estàs plorant? Sí! Què passa? Tinc tot el dret a plorar si estic sola en aquest món! Ai, de que està horrible amb el rímel corregut! No es nota. Ai, no em posaré rímel mai més! La vida és massa trista per portar rímel! No et sembla horrible la vida? Ui. No et sembla fastigosa? Saps què podem fer per animar-nos? Podem demanar un altre whisky, eh? Jo no em vull animar! Per què m'hauria d'animar si la vida és tan trista? Jo em prendré un doble! Ah, però un de petit per mi. No sé què és millor, si matar-lo ara mateix amb les meves pròpies mans o deixar que mori pel seu propi pes. Una mica de sort, aconseguiré que me'l balli i arribaré viva a la barra. Ballo! Sí, m'encanta. T'he estat mirant abans i he quedat impressionada. Bé, me'n vaig. Vinc amb tu. Per què no te'n vas amb Lady? Estic segura de que li encantaria. I per què me n'hauria d'anar amb Lady? Suposo que la deus trobar molt atractiva. Escolta, estava parlant amb ella perquè tu no m'has parlat en tota la nit. Però si ni t'has mirat! No em quedaré massa estona més. No m'agrada aquest lloc. És el típic lloc que li escau a l'Eddie. Deixa estar l'Eddie. Sí, ja ho sé. Ja ho sé que és la teva millor amiga. Però és que és horrorosa. És una... és una vaca. Em pensava que érem bons amics. I jo no volia que ho passessis malament per culpa d'ella, saps? És per això que em sento tan malament. És per això que se'm corre el rímel. No m'agafis la mà. Hem de ser honestos amb l'Evi. Has de ser fidel a la vaca burra. És la teva millor amiga. Això no és veritat. Com que no? Si tu mateix m'has dit que vens aquí a veure-la cada nit. Només vaig venir dijous. Ah, de veritat? No podia deixar-la plantada. Ai, m'encanta que t'adonis que és horrible. Estava molt preocupada perquè jo sóc la teva millor amiga. No tindràs mai una amiga millor que jo. T'adones el que val un amic en un món ple d'enemics? Sí, els animals són molt millors que les persones. Adoro els animals. Jo, com més conec els homes, més m'agrada el meu gos. I saps què farem per celebrar que som tan bons amics? Què farem? Demanarem un altre whisky, eh? Ah, però un de petit per mi. Sí. Li he de dir que no puc més! Ah, i aquesta música que no s'acaba mai! Em temo que seguirem així per tota l'eternitat! Ara, que un cop passats els primers 100.000 anys, ja no m'importarà. Ja he deixat de sentir dolor. L'única forma d'endevinar que em trepitja és pel soroll dels ossos fracturats. Per davant dels meus ulls passa la pel·lícula de la meva vida. Aquell huracà que vaig viure al Carib. Aquell accident que vaig tenir en el cotxe. Aquella vegada que la primera actriu li va tirar un cendrer de bronze al director i en lloc de donar-li amb ella, em va donar a mi. Aquell estiu que vam naufragar. Oh, quins temps tan tranquils aquells! Fins i tot diria que començo a delirar. Oi que la música ha deixat de sonar? Però no pot ser. No pot ser, però sí! S'ha acabat! S'ha acabat! S'ha acabat!
s'ha acabat. És una pena que s'hagi acabat, és un fàstic, és terrible. Si vols, a tocar. De veritat? Som amics? De veritat podries fer que la tornessin a tocar? Edi. És fantàstic! No m'ho puc creure. Ai, que soni, per favor, que soni. Ha estat tan segur de mi, tan segur. 95. M'agradaria saber per què els homes t'avorreixen quan estan segurs de tu. 96. 97. 98. 99. 99 i mig. 100. I si comptés fins a 200? Per fi! Sí, per fi! Ja hi som? Sí, ja hi som. Molt bé. Bé. Com et sents de casada? És massa aviat per fer-me aquesta pregunta. Amb prou feines fa 3 hores que ens hem casat. No, no, no. Exactament. 2 hores i 25 minuts. Però sembla que faci més temps. Doncs no. Doncs deu ser que es fa fosc molt d'hora. Oi, a partir d'ara es faran les nits molt llargues. Vull dir que es fa fosc aviat. Que bonic ha sigut, oi? T'ha agradat el meu vestit? Estaves fantàstica. La Lu i la Mona estaven encantadores, oi? Totes dues precioses. T'he de confessar una cosa. Quan estava allí dret davant de l'altar, esperant la seva arribada, dic la teva i les he vist a elles, he pensat que la Mona estava impressionant. Tothom la mirava. És curiós. Tothom deia que el vestit era molt bonic, però que ella semblava cansada. Últimament tothom diu que sembla cansada. I a mi no m'agrada que facin aquests comentaris, perquè la Mona ja no és una joveneta i no poden exigir-li que segueixi semblant. Bé, sigui com sigui, estava espectacular. Ai, me n'alegro que ho pensis. I la Lu, què t'ha semblat? Si t'he de ser sincer, ni l'he vista. O sigui que ni tan sols has mirat la meva germana? No. Tan dolça com és i tan generosa, i tu ni l'has vista. No t'hi fixes mai. Ja me n'he adonat, la meva germana no t'agrada. Sí que m'agrada, m'encanta, és una noia fantàstica. No et pensis que necessita els teus elogis. Amb ella tant li fa el que t'agradi o no. El que passa és que em resulta molt desagradable que no t'agradi. Penso que quan tornem de viatge i visquem a casa junts, se'm farà molt dur d'acceptar que el meu marit no vol veure la meva germana i no vol saber res de la meva família. No et pensis que no me n'he adonat. Ara, que si no els vols veure, pitjor per tu. Tu t'ho perds. Però què vol dir? Què significa que no vull veure la teva família? Mira, molts es casen i es pensen que seran molt feliços, però després fracassen perquè a un no li agrada la família de l'altre. Escolta, amor meu, no t'enfadis. Va, mira, som al nostre viatge de noces, la nostra lluna de mel. Què vols? Que ens barallem? Vinga, va. En fi, suposo que deus estar una mica nerviosa. Jo nerviosa? No estic gens nerviosa, jo. No vols treure't el barret? No. Què et sembla si fem el propòsit, eh? De no barallar-nos mai. Mira que ja ho tens. D'acord.
Ai. Ho sento, estic una mica rara. El casament i aquest tren. Clar. Tot plegat és una cosa tan diferent. És una cosa molt seriosa. Em fa pensar. No et molestarà que pensi? D'acord, d'acord. No ens barallarem mai més. No serem com els altres. És clar que no. No ens barallarem ni serem desagradables l'un amb l'altre, oi que no? És clar que no. Ai, em trauré el barret, em molesta. Ai. No t'agradaria aixecar-te i deixar-me-la aquí dalt? Sí, i tant, i tant. Que t'agrada? Sí, et queda bé. T'agrada de veritat, sí o no? Sí, bé, no hi entenc massa de barrets. Suposo que és una meravella. El que a mi m'agradava era aquell barret blau que duies. Era una monada. Molt bé. La primera cosa que em dius després de ficar-me en un tren que m'allunya de la meva família i del meu ambient és que no t'agrada el meu barret. La primera cosa que li dius a la teva esposa és que té molt mal gust pels barrets. És fantàstic! Però no te n'adones que aquest barret és de marca? Mentre que aquell horrible barret blau que tant t'agrada era de rebaixes! Però si a mi tant se me'n dona el preu. Jo l'únic que dic és que m'agradava aquell barret blau. Aquest m'agradarà quan m'hi acostumi. És una llàstima que no t'hagis casat amb una noia que porti els barrets baratos que tant t'agraden. Per què no t'has casat amb la Mona? Emma, per favor. Per què no t'has casat amb la Mona? Ella no s'ho hauria pensat dues vegades. No hi ha gaires homes disposats a casar-se amb ella. És una llàstima que no ho fessis tu. Estic segura que hauria sigut molt més feliç. Però què m'importa a mi la Mona? Em pensava que era la teva amiga. Jo no m'hi hauria fixat si no fos per això. Doncs avui ben bé que t'hi has fixat. El dia del nostre casament. Tu mateix has dit que quan eres a l'església no feies altra cosa que pensar en ella. Davant mateix de l'altar, en presència de Déu. Amor, perdona, no ho hauria d'haver dit. Ha estat una cosa absurda que m'ha passat pel cap. Bé, em pensava que et faria gràcia. Doncs no me n'ha fet gens. Sí, ja ho he vist, ja. Què et sembla si no ens barallem mai més, eh? No, mai més. Mai més. El nostre matrimoni no fracassarà. No. No ens barallarem com quan érem nòvios. Ara que ja estem casats, tot anirà sobre rodes. Ai, amor meu, jo voldria dir-te tot el que tu ets per mi, però és que jo... Ai, digues. No, és que jo... Ai, digues. En tot poètic sóc tan patètic que m'estimo més no parlar. Quan ets a prop em poso a tremolar. Intento amb recitar. Sé que no mata la serenata, que no domino bé el fraseig, però almenys intento expressar el que sento mostrant als altres tal i com et veig. Tu ets tot, ets el Coliseu. Tu ets tot, ets com un museu. Ets les emocions de les grans cançons d'Estrau, un barret de moda, un vermut amb so de tuet. Mickey Mouse? Oh. Tu ets París, ets el sol d'Eivisa, o et somris de la Mona Lisa. Quan estic amb tu no és possible dir-li un bon, perquè sóc una cosa i tu ets tot. En to poètic no ets gens patètic, ets brillant i molt intel·ligent. Rimant paraules tens un gran talent i francament no ets dolent. Potser, Julieta, has fet l'estreta, potser diguin que el teu vers és tu. Però a mi m'agrada i aquesta vegada vull dir a tothom el que jo crec de tu. Tu ets tot, ets Mahatma Gandhi. Tu ets tot, ets com un bon brandy. Ets l'amor que es viu una nit d'estiu etern. Ets un llop d'astúcia, un tsar de Rússia, tu ets tsar modern. Ets sublim, ets un bon baritón. Ets un flim del gran bàster Titon. Ets com un pastor que no té mai por del llop. I jo sóc tan poca cosa i tu ets tot. Tu ets tot, ets el blau de Nubi. Tu ets tot, ets el gran diluvi. Ets com el meu dret del magnífic Fred Astaire.
gran muralla. Ets l'illa i maia. Ets la ment de tu ets el sol de la Grècia antiga. Tu ets un gol d'un final de lliga. T'has aproximat i m'has provocat sincron. Perquè sóc una cosa i tu ets sol. Puntitxeli, tu ets tot el noi de la pel·li. Ets com un model de Coco Chanel París. Ets com un Ferrari. Tu ets la Mata Hari. Tu ets Armatí. Tu ets Enric. Ets en Frank Sinatra. Tu ets el fill de la Cleopatra. I jo sóc com una puta fent un poc. Perquè sóc molt poca cosa. Amor meu. Digues. No t'agradaria aixecar-te i portar-me el barret? Ja és hora de que me'l posi. Ah, sí, sí. I tant, i tant, i tant. Té, amor meu. Ai, gràcies. Ai. Em sap tant de greu que no t'agradi. Però sí, m'agrada. Abans has dit que no, has dit que el trobaves horrorós. Ai, ningú ha dit això. Estàs boja. No. Potser sí que estic boja. Moltes gràcies. Però això no és el que has dit abans. Ai, prou, amor meu, prou. Va, no discutirem per això. M'agrada aquest barret. Mira, com més me'l miro, més bonic el trobo. Mira, crec que és esplèndid. Això no és el que has dit abans. Ai, prou, amor meu, prou. M'encanta aquest maleït barret. Vull dir que m'agrada aquest barret. M'agrada tot el que et poses. Què més vols que et digui, eh? Vull que em diguis això, però que m'ho diguis d'una altra manera. He dit que és magnífic i ho és. De veritat? Ho dius sincerament? Que bé! Em sabria tant de greu que no t'agradés el meu barret! No ho sé, crec que seria un mal començament. Doncs ja ho saps, eh? El teu barret em torna boig! Qüestió resolta! Ai, petitona, bonica meva! Mira, som al nostre viatge de noces i molt aviat serem un matrimoni com tots els altres. Bé, vull dir que estem arribant a l'hotel, eh? I que tot anirà bé, eh? No, vull dir que... Fixa't, eh? Tu i jo, casats, eh? Vull dir que... Ja hi som. Sí, ja hi som. Escolti! Que no saps com? Que em sents? Jo et sento molt bé. Em sents ara? Per qui demana? Per tu. Sóc jo, estimat. Intenta sentir-me, per favor. Sóc jo. Qui? Jo. No em reconeixes? Sóc jo, amor meu. Jo. Amor meu? Sóc jo. No em reconeixes? Escolti! Oh, quina alegria sentir-te, no saps com. Digui. Com sents? Jo et sento molt bé, em sents ara. Per què demana? Per tu, sóc jo, estimat. Intenta sentir-me, per favor, sóc jo. Qui? Jo, no em reconeixes. Sóc jo, amor meu, jo. Amor meu, sóc jo, no em reconeixes. Escolti! Oh, quina alegria sentir-te, no saps com. Com sents? Jo et sento molt bé, em sents ara. Per qui demana? Per tu, sóc jo, estimat. Ai, m'estic tornant boja.
Què serà de nosaltres, vida meva? No, no puc cridar per telèfon. No, no, he de parlar amb tu ara. M'estic tornant boja. Que t'escrigui. Però si no sé la teva adreça. Sort que m'han donat el teu número de telèfon. Ai, i què? Em moriré si no puc parlar amb tu. Ai, què et passa, amor? Ja no vols que parlem? Ja no. Ja no t'agrado? És això? Digue-m'ho, és això? No et sento, què dius? Ai, per favor, quan tornaràs? Et necessito moltíssim. No, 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 no ho facis, no ho facis, t'he de veure. Mira, o vens tu o vindré jo, però no puc continuar així. No, amor meu, ajuda'm. Va, no pengis. Digue'm alguna cosa que m'ajudi a passar la nit. M'estimes? Ai, per l'amor de Déu, digues que m'estimes! No, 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 no pengis, no pengis, per favor, he de parlar amb tu, parlaré tranquil·lament sense plorar, però per favor, no pengis, amor meu. Oh, amor meu, havia de parlar amb tu. Una de les teves amigues? La Pi. No, la bona. Hauries d'apartar-te d'aquest grup de bruixes ressentides que es consideren les teves amigues. Tot mereixes alguna cosa millor. I no ho dic per gelosia, eh? Gelosa, jo. Si jo estigués gelosa, ho estaria d'algú que valgués la pena. I no d'aquestes burres, estúpides, vagues, inútils, egoistes, histèriques, vulgars, promiscues i d'infòmenes dominades pel sexe. Au, va. Ui, perdona, no volia referir-me a les teves amigues, pobretes. Mira, al cap i a la fi, no saben com és de dolç i excitant quan estem tu jo sols. Perquè ho és, oi? Ah, no, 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 no. Em vas prometre que oblidaries allò de dimecres passat. No, m'ho vas prometre. És que... no sé per què ho vaig fer. Ai, sí, va ser terrible. Vaig ser una nena dolenta. Ai, estic desfeta, eh? Estic trencada en mil trossets. No podries fer res per ajuntar-los? Vull dir-t'ho ara. Vull dir-te que allò de dimecres passat no tornarà a passar. El que tenim és massa preciós per vulgaritzar-ho. Et prometo que mai no seré com les altres. Ja està sonant aquest maleït telèfon. Ara que et molesta? No, deixarem que soni. Oh, no, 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 no ho has de fer, això. No, escolta'm, jo he de ser forta, adulta, valenta, i a més, sigui qui sigui, no és aquí, i jo sí. Digui? Ah, hola, guapa. Ja has arribat? I què tal? Sí, quan vulguis. No, avui no, avui no pot ser. Passa. Per què no em truques demà i m'ho expliques? D'acord. Gràcies, guapa. Adéu. Com està l'estimada Sissi? Ah, fenomenal. Diu que m'ha d'explicar una cosa important. No crec que sigui la seva edat. Diu que és massa important per dir-m'ho per telèfon. Ah! Doncs potser sí que és la seva edat. Deu tenir por que no el confonguis amb el seu número de telèfon. Què tens parlant de la Sissi? Vindrà a la ciutat aquesta nit? Al final no. Sí, és clar que vindrà. Baixa dels núvols. Si pensa que et pot veure, vindrà volant com un ratpenat sortint de l'infern. Però tu no la vols veure, oi? Oh, bé, suposo que sí que la vols veure. Si té alguna cosa tan important per dir-te, tu la voldràs veure. Mira, tu i ens podem veure sempre que vulguis, eh? No és imprescindible que ens veiem aquesta nit. Per què no la truques i li dius que vingui? Per favor, no et preocupis per mi! Però per què em dius aquestes coses?
A mi no em diguis dones, eh? Ho sento, però volia insultar-te. En realitat, el que jo desitjava sentir-te dir és que vols estar amb mi, perquè jo necessito que m'ho diguis, això em fa viure. Sí, ja ho saps, sense que jo t'ho digui. Suposo que tens raó, però és que jo necessito estar segura dels teus sentiments. Mira, al principi, quan això nostre era com una festa, jo no tenia dubtes. Aquell dia que em vas dir, vols ballar? Jo no vaig dubtar ni un moment en dir-te que sí. Em sentia segura de mi mateixa. Però és que n'hi ha tantes, que necessito sentir-te dir que m'estimes a mi i no cap altre. De vegades penso que el millor seria no veure't més. Pensa en el que jo sento. Pensa en el que jo sento quan li dius a l'assassí que has de sortir amb uns amics de la teva germana. Però per què no vas dir que estaves amb mi, eh? Que et faig vergonya, eh? Digues! Per favor! No sé per què ho he fet. Suposo que li he dit això perquè era la sortida més fàcil. Segur que actuo així perquè sóc dèbil. Dèbil, tu. No em facis riure. Mira, quan algú actua d'aquesta manera és perquè és dèbil, per evitar algun numeret. I quina és, doncs, la relació entre vosaltres dos perquè ell en pugui muntar un numeret si s'assabenta que estàs amb una altra dona? Escolta, deixa'm pau a la Sissi. Crec que està sonant un telèfon. Sí, hey, contesta, per favor, que he d'anar al bany. No. Contesta! Amor, digue'm una cosa. Sí. Hi ha alguna hípica per aquí a la vora on lloguin cavalls salvatges? Perquè si n'hi hagués una, m'agradaria que truquessis i n'encarreguessis uns quants. Vull demostrar-te que per molt que m'estirin, no penso moure'm ni un mil·límetre de la meva ferma decisió de no preguntar-te qui ha trucat. Et preparo un còctel. No, ja en tinc un. Una cigarreta? No puc més! No puc més! He perdut tota la meva força de voluntat! Mira, potser la trobarà demà la dona de fer feines quan passi l'escombra. Qui t'ha trucat? Ah, això... Una persona de la que no cal dir el nom. Contesta! Contesta! Abans de que em torni boja! Amics de la meva germana. Vaig sortir... que em vas estar esperant. Bé, jo no et vaig dir que fos segur. Vaig dir que si podia ho intentaria, però... Quina pena. Escolta, tranquil·lita. Enfada't. No cal que t'enfadis. Sí. No, avui no puc. Avui he quedat amb una persona. Sí, amb mi. Pensa malament, pensa malament. Com no et posis així? Escolta, no vinguis, que no hi seré. No! Ni jo tampoc! Si segueixes parlant així, no. Ho sento molt, però he de tornar a casa. Però per què? Me'n vaig perquè no aguanto més. Bona nit, eh? I moltes gràcies pels teus deliciosos còctels. M'han animat moltíssim. Estic estupendament. Escolta, no ho facis això, per favor, Lili. És exactament el mateix que vas fer el dimecres passat. Sí, i exactament pel mateix motiu. Podries tornar-me la meva mà, sisplau, gràcies. Bona nit. Doncs molt bé, bona nit, com tu vulguis. Com jo vull. És que no té res a veure amb el que jo vull. És que penso que et trobaràs molt més còmode si et deixo aquí solet amb les teves trucadetes. Però penses que tinc ganes de contestar aquestes estúpides? Què vols que faci? Que no l'agafi? Doncs mira, no seria mala idea. Suposo que això és el que vas fer dimecres passat quan me'n vaig anar. Perquè quan vaig arribar a casa et vaig trucar desesperada. I tu no donaves senyals de vida. No és veritat. Vaig estar aquí sol fins a la matinada. Deuria caure la línia. Això ho dius tu. A tu no et menteixo. Aquesta és la mentida més gran que m'has dit mai. Bona nit. En fi, eh? Que lamento molt que s'acabi així, però és que no pots tenir-les a elles i a mi. Bona nit. Escolta,
Escolta, per què no tornes a ser com abans, dolça i tranquil·la? Anem a algun lloc a sopar, a algun lloc on puguem conversar agradablement. Sí, tu creus que podem fer-ho? Clar que ho crec. Sí. Contesta! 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 Contesta, maleïtza mental! T'ho diu, amor meu! Us puc dir, sense cap por, que jo sóc un gigoló, un visitant ocasional de llits amb llençols de fil. Un don Joan mancat d'amor, atemptat contra l'honor, amb marits a més diners que no pas sex appeal. Se'n pot veure moltes vegades a les boats d'anomenada, portant dones operades al costat. Però si us he de ser sincer, hi ha moments en què no sé per què faig tot el que faig i em sento tan desgraciat. Sóc igual que una flor solitària que s'enfonsa amb la neu i en la pols. Un amant de lloguer, un gos de carrer. Sóc un gigoló. A les nits, quan la feina s'acaba, torno a casa igual que fan molts. I el mirall del meu bany no em treu de l'engany. Sóc un gigoló. Rebo bons regals tots els Nadals de senyores oxigenades, tabaqueres d'or, guants de Christian Dior, que ja tinc d'altres vegades. Però quan veig que les dones enganyen, els marits nen en tipus com jo, no us sorprengui ni un pèl si dono gràcies al cel de ser un gigoló. Aquest maleït telèfon, per què no? A veure, per què no pot sonar? 195, fes d'una vegada trast horrible, lluent i maleït. Et trencaré aquesta cara horrible, presumida i negra que tens. 200, vés a l'infern! I si comptés fins a 300? 205, 210, 215, 220... Potser li ha passat alguna cosa. Un accident. 225... No, no vull pensar una cosa així, no puc imaginar-m'ho. 230... No puc deixar d'imaginar-m'ho. Estès a terra, tot ple de sang. Mort! 215... 40. Tant de bo fos mort! Sí? Nena!
sóc jo! Ei, ets tu! Caram, quina sorpresa! No t'esperava. Des d'on truques? Estic en una cabina. Tinc poques monedes. He aconseguit un permís. Ah, sí? Com és això? Quan vens? Quants dies? Et sento molt malament. Tu em sents bé? Et sento perfectament. I què? Aquí fa molta calor. Allà fa molt mal temps o què? Escolta, se m'acaba el temps. Aquí fora hi ha una cua de tios que volen trucar. Només tinc un permís de 24 hores. Bé, fins d'aquí una setmana. Fins dijous a les 5. No pengis. Espera, no pengis. No pengis! Què et passa? Per què fas aquesta cara de pomes agres? M'ha trucat per dir-me que ve de permís. I per això fas aquesta cara tan trista? M'ha penjat el telèfon. Li he demanat que parléssim una estona més. Però se sentien les altres veus cridant i fent broma. I l'ha fet més cas amb elles que no pas a mi. Bestieses, aquesta vegada aprofita el seu permís. La darrera vegada que us vareu veure, el teu comportament va ser absurd. Era la primera vegada que el veia d'uniforme. Em va ser impossible connectar amb ell. Aquesta vegada no has de malgastar ni un sol minut. Només tens 24 hores. No et passis l'estona lamentant-te pel poc temps que teniu. Ell no té cap culpa. És veritat. Ni tan sols li vaig fer un petó quan va marxar. Bé, doncs suposo que hauràs après la lliçó. Aquest permís ha de ser perfecte. Sí, és la meva segona oportunitat. No li he de parlar de lo malament que m'ho passo, ni de com l'enyoro. No m'he de queixar. Tens molta sort. Pensa que disposes d'un llarg dia i d'una llarga nit. Des d'aquest moment, només tu i jo, tot el món és tu i jo. Des d'aquest moment, des d'avui mateix, prou d'arames que piquen campanes des d'aquest moment. Perquè ell té allò que jo vull tant. Té la pell més excitant. Té les mans que adoro més. Té uns llavis que són petoners. Des d'aquest moment, cap problema, canviarem de tema. No hi ha res dolent des d'aquest moment. Té les mans que adoro més. Té uns llavis que són petoners. Des d'aquest moment, cap problema, canviarem de tema. No hi ha res dolent des d'aquest moment. Sisplau, que no m'equivoqui. Que tot sigui meravellós. Que no fiqui la pota. Sabates. Ja havia sentit el timbre, no cal que truquis tant. Pensava que no volies obrir. Vaja, o sigui que ja no puc ni posar-me les sabates. Amor meu. Estic contenta de veure't. Estàs preciosa. Bé. Molt bé. Bé. No podem passar-nos tota l'estona dient bé, no?
Au, vinga, passa i seu. Tenim tot un dia per endavant, no és fantàstic? Per cert, i la bossa? No l'he dut. Em temo que tinc males notícies. Què passa? A última hora ens han tret tots els permisos. Hem de tornar directament al nou destí. El tren surt a les 6:10. Em sembla horrible. Em sembla fastigós. Sí, ja ho sé, però així és la guerra. No podies fer res? No podies dir-los que fa 6 mesos que no ens veiem? Que l'única oportunitat que tenim de veure'ns són aquestes miserables 24 hores, eh? No podies dir-los el que aquest permís significa per mi, eh? No podies! No per podies! Per favor! Som a la guerra! Ho sento, home. Em sap greu haver-ho dit, és que... Tots estem igual, imagina't. Els nanos esperaven aquest permís amb tanta il·lusió. I a mi què m'importen, els nanos? Escolta, no tenim temps d'enfadar-nos, d'acord? Sí, ja ho sé, però és que no puc. Si sabessis com m'he enyorat això. Si sabessis el que és jeure en un llit de cent. Ah, ho dius pel llit. M'alegro que t'agradi. Què et passa? No res. Ni tan sols m'has preguntat com estic. Em sento completament a part, esclosa. Però si és la primera cosa que he fet quan he arribat. A més, no cal. Ja es veu que estàs preciosa. T'agrada el meu vestit? Molt. Sempre m'ha agradat com et queda aquest vestit. Aquest vestit és nou. L'estreno avui per l'ocasió. Ho sento. El negre et queda molt bé. En moments com aquests m'agradaria anar vestida de negre, però per altres raons. Va, no diguis això. Explica'm coses. Què has fet durant tot aquest temps? Res. I el nightclub? Avorrit. Mortalment avorrit. No has sortit amb ningú? No. Doncs què has fet? Quan arribo a la nit, em quedo aquí, asseguda, faig mitja. Llegeixo novel·les de detectius que després descobreixo que ja havia llegit. És una bestiesa que et quedis aquí, asseguda, avorrint-te. Per què no surts més? No, detesto sortir amb dones soles. I per què has de sortir amb dones soles? Pots sortir amb homes. Ets tonta si no ho fas. No se m'havia acudit que ser fidel fos una ximpleria. Exageres. Pots sortir a sopar amb un home i no per això ser-me infidel. Senyor tinent. No tens ni idea del que representa per mi estar aquí tancada entre aquestes parets. Sí que me'n faig càrrec, dona. És la d'avui? Encara no l'he llegit. Endavant, llegeix. Espero que la meva presència no et destorbi. No estic llegint. El que passa és que no sé què dir-te quan et comportes així. Ja sé que ho estàs passant malament. Però no creus que et compadeixes una mica massa de tu mateixa? I si no ho faig jo, qui ho farà, eh? Per què sempre vols que et compadeixin? Si estàs perfectament. M'agradaria pensar que quan no hi sóc, tu passes bé. Senyor tinent, vostè és molt més noble que no pas jo. O això... o m'amagues alguna cosa. Calla. No. Què? Et pots aixecar? M'agradaria banyar-me. Vas a banyar-te? Sí, no et fa res, oi? No. Sempre m'ha semblat una manera fantàstica de matar el temps. Aniré de pressa. Estàs llegint a la banyera? Nena. Si sabessis com he esperat aquest moment. Si sabessis el que és una banyera d'aigua calenta. Els campaments només hi ha dutxes i tothom et dona pressa perquè surtis. Però no et pots oblidar ni per uns instants dels campaments. No trigo ni 5 minuts. Des d'aquest... moment, no.
I jo. Què vols? Què dius? No he dit res. Què dius? Que no et sento! Que no és res! Nena, tenim algú per netejar el llautó? Doncs mira, no. Ni tan sols tenim res del llautó. És que volia enllustrar-me la Sibella, saps? Per l'amor de Déu. Ens queden 10 minuts, si tu vols enllustrar la Sibella. Deu haver-hi alguna gamusa per aquí. Després dius que no et vull entendre. Tu sí que no entens ningú. Excepte els teus companys pilots d'aviació, una colla de sonats. No són una colla de sonats. Són uns nanos fantàstics. I estic segur que amb ells guanyarem la guerra. Sí, ja ho sé, ja ho sé. Arrisquen la vida, ells ho donen tot. No parlis amb aquest to. No parlo amb cap to, què t'has pensat? Em poses frenètic amb el teu uniforme. Sí, ja ho sé. Ja ho sé, el que vosaltres feu és molt important. I les vostres dones no us poden oferir res. Vosaltres no us sentiu mai sols. El fet d'estar junts us fa ferms i estables. Per què no intentes entendre'm? No entens que tot el que et dic és el resultat de l'admiració i de la por i del trencament? Això és el que em fa parlar d'aquesta manera. I al mateix temps odiar-me per haver parlat. Nena, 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 no suporto tots aquests embolics. I tu tampoc. Bé. Hauria de marxar. Esclar. Me n'he d'anar. Naturalment. Ja et trucaré. Adéu. Si ets a
canviant registre. Cada cop em dius adéu. El pobre pardal, que ningú li ha fet cap mal, vol cantar piu-piu. Com el pobre llesamí, que la branca vol florir i perfumar snif-snif. Com el pobre empleat, trist, humil i mal pagat, perd el fil, perd el cap a un error. És la vida que ens ve, recordant-nos que hem de fer labor. Si ho fa el gripau, fem-ho, au, fem-ho. Com la vaca ho fa amb el brau, fem-ho, au, fem-ho, au, fem l'amor. Si ho fa la gran societat, fem-ho. També ho fa el proletariat, fem-ho, au, fem-ho. Au, fem l'amor. Quan ho fa l'os luxuriós plora, la formiga també. Si ho fan tots dos alhora, surt un os formiguer a Afganistan, diu que ho fan, fem-ho. I a Anglaterra ho fan els capellans, fem-ho. Au, fem-ho, au, fem l'amor. Si ho fa l'escut, que ja és curs, fem-ho. Com les burres amb els rucs, fem-ho. Au, fem-ho, au, fem l'amor. Si ho fan els vents i els conills, fem-ho. Si penseu en tenir fills, fem-ho. Au, fem-ho, au, fem l'amor. El porc espí pot morir fent-ho, perquè punxa i fa mal. Au! No hi ha perill en fer-ho, però no fer-ho és mortal. Si ho fa la clau i el candau, fem-ho. El botó se sap que ho fa amb el trau, fem-ho. Au, fem-ho, au, fem l'amor. Si ho fa el cangur marsupial, fem-ho. El centpeu sentimental, fem-ho. Au, fem-ho, au, fem l'amor. Fem l'amor, fem l'amor. Si ho fa també el ximpancé, au, fem-ho. Com el gall al galliner, fem-ho. Au, fem-ho, au, fem l'amor. Fem-ho, sisplau. Fins l'elefant pot ser tan tendre. Si ho fa el peix queda xoc. Fem l'amor, fem-ho. No és complicat comprendre. D'on prové l'home allò? És gratuït cada nit fer-ho. Diuen fins i tot que és divertit fer-ho. Au, fem-ho, au, fem l'amor.
ets a prop. Em desperto a mitjanit de cop somiant amb tu. Dia i nit, dia i nit, no sé el que em faig. Em segueix el teu record arreu on vaig. Ànsia sóc acompanyat, sempre estic patint, obsessionat, somiant amb tu. Dia i dintre del meu cos corre el foc d'un desig que em crema més que si fos l'on fos. I el turment no tindrà fi mentre tu no acceptis de fer l'amor a mi. Dia i nit, dia i nit, dia i nit, com a bú, vaig a tu. Com si ets a prop, em desperto a mitjanit de cop, somiant amb tu, dia i nit. El turment no tindrà fi, mentre tu n'acceptis de fer l'amor a mi. Dia i nit. Seixanta. 265. 270. Ai, 275. 280. 285. 290. 295. 300. T'ho diu, amor meu. T'ho diu, amor meu. T'ho diu, amor meu. I si comptés fins a 400? Bon dia. Com et trobes? Fatal. Vols prendre una copa? Uf, amb la ressaca que tinc, no, gràcies. No penso tornar a veure'n tota la meva vida. Escolta, vaig estar molt malament ahir a la nit. No, no m'havia valut molt. Estan enfadats amb mi? No ho crec, estava molt divertit. En Jim es va enfadar una mica amb tu, però entre tots el vam poder subjectar i no va passar res. Quasi bé ningú se'n va adonar. En Jim volia pagar-me? Què li vaig fer? No res. Ja saps com es posa de tonto quan algú li tira els trastos a la Lia. Li vaig tirar els trastos a la Lia? Estava fent broma. Ella ho va trobar molt divertit. S'ho estava passant la merda bé. És que el que li vas tirar va ser la salsa dels musclos per l'escot. Li vaig tirar la salsa dels musclos per l'escot. I ara què faré? Li vaig fer algun altre numeret durant el sopar? Vas portar perfectament. Tothom estava encantat amb tu.
tu no paraves de cantar. I va dir que li tancarien el local per culpa teva. Però no va ser res personal, eh? I tu no vas parar de cantar en tota la nit. O sigui que vaig cantar. Devia ser deliciós. No vas parar. M'havia intentat fer-te callar una estona perquè mengessis alguna cosa, però no hi va haver manera. Ser divertidíssim. No vaig menjar res. No, res de res. Cada cop que el cambrer portava un plat nou, tu el refusaves dient no, no em vull menjar això, que això és el meu germà aquí, que el van tractar quan eren nens. Ai, ai, sempre em divertia. El cambrer reia molt. I què més vaig fer? Més vaig fer? Cosa més, res més, no? Et vas portar perfectament. I vaig sortir pel meu propi peu. Esclar que sí, si estaves perfectament. Llàstima que rellisquessis a la vorera. Això explica per què em fa tant de mal al cul. I què més vaig fer? No diguis que no te'n recordes. Després de la caiguda et vas posar molt seriós. Mai no t'havia vist així. No em diguis que no recordes totes les coses que em vas dir. Ai, si em dius que no recordes totes les coses que em vas dir en el taxi, no ho podré suportar. Oh, sisplau, digue'm que ho recordes tot. Em moriria si no te'n recordessis. Sí, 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 sí. El taxi. Un viatge força llarg, oi? Va ser aleshores quan em vas dir que fins aleshores no havies sabut que tenies ànima. I no paraves de cantar. No, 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 no. Recordes? Forta i estranya la màgia que ens guanya i ens lliga. Les nits en què estàs amb mi. Si mai venen hores tràgiques, em tindràs per sempre aquí. Així que pega'm, insulta'm, ultratja'm, rebutja'm. O jo, o ningú, fins la mort, tant d'amor com tinc amor per tu. Sí, jo vaig dir això. Jo sóc així. Sí, vas dir les coses tan maques. Jo no tenia ni idea del que tu senties per mi. I jo no havia gosat mai dir-te el que jo sentia per tu. I de sobte, ahir, al taxi... Oh, Déu meu! Crec que aquest viatge en taxi ha estat la cosa més important de les nostres vides. Sí, sí, jo també ho crec. Oh, serem tan feliços! Ai, em moro de ganes de dir-li a tothom. Ai, però no sé.
Potser és molt més bonic guardar-ho per nosaltres. Sí, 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 això serà el millor, eh? Ai, Titi! No és molt maco? Sí, és preciós, eh? Sí. Formidable, sí! No! No, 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 no! Escolta, et sap greu si em prenc una copa com a medicina, saps? No tornaré a veure en tota la meva vida, però és que ara em sento a punt d'una aturada cardíaca. Mira, molt bé, pobret. Sincerament, no sé ni com em pots parlar després de les bajanades que vaig dir ahir a vespre. M'hauries de fer fora. No diguis bestieses! Et penses que et deixaré escapar? Se't vas portar perfectament. Déu meu, què he fet, Déu meu! Em parles d'unes coses que no entenc res del que dius. Són paraules misterioses que em semblen espantoses. Admeto que m'afalagues i en molts moments em commous. Però tant i tant m'empalaga que m'estimo més dir-te prou! Oh! No és bo per mi, gens bo per mi, saber que estàs boja d'amor per mi. Tots opinen que tu ets el millor per mi, i no és bo per mi. Si tu estàs per mi, és fatal per mi. Tu dius que ets la bona ideal per mi, i no creia mereixer regal així. I si ho fas per mi, potser se't faci el cor miques. No és pas que hi hagi algú més, però em dius coses tan boniques que em faig fàstic jo mateix. És l'estiu per tu, l'hivern per mi. Ja sé que has passat un hivern per mi, però per més que me'n faci la idea que puguis ser meva, no és bo per mi. Pobrissona, petitona, dins d'aquest llit tan gran. T'hauria de renyar. Renyar? Sí, no m'has fet saber que estaves malalta. No li has dit ni una sola paraula a la teva millor amiga. Hauries d'haver confiat que jo t'entendria. Hagis fet el que hagis fet. A què et refereixes? A tu què et sembla? Ara, que si t'estimes més no parlar-ne, ni tan sols amb la teva millor amiga... Se'm fa una mica difícil d'entendre com et fiques en aquests embolics, però bé, no et vull donar sermons ara que estàs malalta. No estic malalta. D'acord, d'acord. Si això és el que vols que es digui, suposo que hi ha persones perfectament sanes que tenen l'aspecte que tu tens. Són els nervis. Els nervis, ja, ja. És cansament. Nervis i cansament. Mona, mona, per què no et semblo digna de confiança? Podries haver-me dit que estaves embarassada. Ai, bé. Està bastant cansada, si és això el que vols que es digui. Ai. Mona, pobrissona, petitona. Ai. És tan dolorós com diuen? Vinga, va, no et facis la valenta. Explica-m'ho, que ja saps que no en diré ni mitja paraula a ningú. Pensar que estàs passant per aquest mal tràngol sense que ningú tingui cura de tu... Quin metge et va atendre? No m'ho vols dir? El meu. El doctor Bey? Mai hagués dit que fes una cosa així. Confio molt en ell. Ah, sí, sí, esclar, és el millor que podries fer. No he fet res, ja ho sents? Res de res! Ai, Mona, per favor, no t'excitis. Però si és que, si és que ho he dit amb tota la bona fe del món. Ho sento, ho sento. No t'has de disculpar. És molt comprensible que estiguis nerviosa. Mona, pobrissona, petitona. Si tinguessis una autèntica llar, em preocupa tant que visquis en un apartament moblat, sense res teu, sense arrels. Això és molt dolent per una dona. Ai, mira, tant de bo poguessis enviar passeig en Jota. Si poguessis conèixer un home afectuós,
i dolç, i casar-t'hi, i tenir fills. Ai. Amb el que t'agraden els nens a tu. Amb el meu marit ho comentem molt sovint. Mama, però què passa? Per què plores? No, res, estic refredada. A sobre refredada. Doncs a mi per un moment m'ha semblat que estaves plorant. No. Ai, no saps que agradable que és sentir-te segura en la teva pròpia llar, amb els teus fills estimats i un marit que torna a casa cada nit. Però tu no, ni tan sols hi penses. T'enamores d'aquest Jota i ara has de reconèixer que jo tenia raó. Ja t'ho vaig dir, és de la classe d'homes que no tenen intenció de casar-se. En Jota i jo mai no ens hem plantejat de casar-nos. Mona, per favor. Totes les dones pensem en el matrimoni quan ens enamorem d'un home. No, perdona, absolutament totes. Si almenys aquest Jota es volgués casar amb tu, sent tan guapo com és, tindria uns nens preciosos. Ai, mona, pobrissona petitona. Has pescat un bon refredat, eh? Ai, té el meu mocador. No, no, gràcies. No, gràcies. Ai. Mira, em sap greu no haver-te dut flors, però és que he pensat que en tindries moltes i bé, pel que veig, doncs m'he equivocat. En Jota no t'ha enviat flors? En Jota no en sap res. M'agradaria dir-n'hi quatre de fresques, en Jota. El capdavall és el responsable de tot. No hi és, se n'ha anat. Bé, que jo sàpiga, els telèfons estan per això, i ara que ja ha tornat, et podia haver dit alguna Encara cosa. Encara no ha tornat. De totes les indignitats que he sentit en la meva vida, aquesta és la pitjor. Però si ahir a la nit estava al bar... Ahir a la nit què? Res, mona, per favor. Què has volgut dir? M'ha fugit al cap. Què has volgut dir abans? Jo, res de res. Què va passar ahir a la nit? Ahir a la nit? Sí, tu has dit que ahir a la nit. Jo no he dit res d'ahir a la nit. Està bé, d'acord, d'acord, serà millor que t'ho digui, perquè d'alguna manera o altra algú t'ho dirà. Aquestes coses sempre s'acaben sabent. Escolta. En Jota no està de viatge. El meu marit i jo el vàrem veure ahir al club i la Lil va veure dimarts passat a la rumba. I tothom l'ha vist per tot arreu aquests últims dies, o sigui que ja ho saps. I anava amb aquella? Doncs sí. Sembla ser que sempre va amb ella. Sembla que li ha demanat de casar-se. Els homes. Ara, que jo no sé què li veuen amb ella. És vasta i ordinària. Això sí, he de reconèixer que en Jota estava guapíssim. No l'havia vist mai tan guapo. Entenc que les noies li aneu al darrere, almenys fins que descobriu com és en realitat. Ai, mona, pobrissona petitona. Però que estàs plorant? Ai, no has de pensar més en aquest home. Has donat tres dels millors anys de la teva vida mentre ell t'ha estat enganyant amb aquella durant tot aquest temps. Tothom ho comenta, ja has aguantat prou. Les pagades que t'ha promès que la deixaria. Mira, quan penso que ell s'ho està passant tan bé mentre tu estàs aquí patint, quan al cap i a la fi ell és el responsable que tu hagis decidit... Que jo hagi què? Ai, mona, que tu hagis tingut un col·lapse nerviós. Tot per culpa seva. És un miserable, te l'has de treure del cap. No puc! I esclar que pots! Encara ets a temps de redreçar la teva vida. Mona, pobrissona petitona, perquè al cap i a la fi ja no ets una joveneta. Ja has estat perdent tot aquest temps sense veure mai ningú, esperant la seva trucada. Fa 5 anys que no penses més que en aquest home i ara l'has d'oblidar. Ai, mona, pobrissona petitona. Però, per favor, no ploris d'aquesta manera. Vinga, però si no val la pena. Mira, mira, saps què? No parlem més d'ell, però si no val la pena. Parlem d'una altra cosa. Ah, tranquil·litza, tranquil·litza. És que cedies amb massa facilitat. Quan et va tenir, va perdre l'interès per tu. Això no és veritat. Ell m'estimava. Però si ell només et volia, pa, home. No puc més, em vull morir. Ai, mira, però què dius? Això no ho diguis ni en broma, em sents? Ni en broma. Ostres. Doctor Bey? Doctor Bey, sisplau.
plau, vingui de seguida. És la mona, està molt excitada i tinc por que faci un disbarat. Com? No, jo no en tinc ni idea, no sé res. Escolti, escolti, que jo no en tinc pas cap culpa. Tu pots creure? Es pensava que era culpa meva. Ostres, increïble. De nit jo puc ser feliç, de dia no. Passa el dia sol i trist fins que arriba la foscor. I quan es fa de nit i la llum tota la nit, tu ets el meu amant. Tota la nit, al meu llit dalt del cel, dolç com la mel, és el nostre amor. Desperto quan ve el matí, tu no ets al meu costat. Recordo que no ets aquí perquè m'has deixat. Després, un cop més, ve la nit, puc somiar que has tornat a mi tota la nit. Però què m'importa l'orgull? És un orgull idiota i mesquí. L'orgull autèntic, el gran orgull, és no tenir orgull. He de ser adulta i forta. 350. Estaré lluny dels orgulls mesquins. 355. El truco. No, no em trucaré mai més a la vida. Es posin a l'infern abans de tenir notícies meves. És un bé. Si m'estimes a poder de mi, sap on soc. Sap que l'estic esperant. No, senyor, no em donis forces per queixar-te. 390, 395, 400. Quan només se sent pel desert raval el trepig pesat d'un municipal que s'allunya a poc, jo obro el joc. Quan la lluna surt i sense cap pietat mira els bruts carrers de la gran ciutat, llavors sé que em toca anar a treballar.
convenc, amor. Si algú em paga jo, venc, amor. Amor fresc i poc macat, ben gustós, just estrenat, venc, amor. Qui en voldrà? La parada és oberta ja. Paga el preu del meu encís per un viatge al paradís. Venc, amor. Els poetes en l'amor ploren com cadells, però en el tema de l'amor jo en sé molt més que ells. Pots cremar-te el foc d'amor, pots guanyar en el joc d'amor, nou, vell, blau, roig, tota mena d'amor boig. Venc, amor. Si algú paga jo, venc, amor. Si l'article et ve de gust, puja amb mi, que el preu és just. Venc, amor. Venc, Emma, per favor, sóc a la feina. Figura't que la Sissi, l'escultora, m'ha convidat a prendre cafè per conèixer la gran Lily Guy. Emma, estic treballant. I qui és la gran Lily Guy? Ai, és com si preguntessis qui és la Greta Garbo. Que és una actriu, alguna cosa per l'estil? És una actriu, és una gran actriu. Acabàvem de jugar l'última partida i la Sissi em diu: per què no et passes aquesta tarda a prendre cafè? Podria ser que la Lily s'hi deixés caure. Que s'hi deixés caure? Quina bestiesa, que s'hi deixés caure. Què vol dir això? M'he quedat muda de l'emoció. Tu no saps com admiro jo la Lily Guy. De petita col·leccionava totes les seves fotografies i crec que l'he vista en totes les obres que ha interpretat. He llegit tot el que s'ha escrit d'ella, les crítiques, les entrevistes... Els periodistes parlen d'ella com la gran dama de l'escena. Té tanta classe! Pensar que aquesta tarda la coneixeré! Amor meu, que no m'escoltes? Que s'hi deixés caure. Quina bestiesa. Com no li caigui a sobre. Què es pot passar? Ai, passa, passa, petita benvinguda, petita. Treu-te la jaqueta. Ai, sí. Ai, quin vestidet més bufó! Sembles una nena d'11 anys amb aquest vestidet. Passa, passa, que seurem. M'he passat la nit modelant, estic morta. Sí, sí, m'he passat la nit modelant com una boja, com una possessa. Estic buida, estava en èxtasi. I què has estat modelant? Eva. Eva? Sempre faig Eves. Quina altra cosa es pot fer, si no? Ai, tu hauries de venir a posar alguna vegada per mi, eh? Tu deus ser molt bona model. Molt bona model. No ho sé, la veritat, moltes gràcies, però jo mai he fet qualsevol cosa així. Sí, sí. Ah, sí. Sí. Ai,
Em pregunto què li deu haver passat a la nena. Però dic, l'hi la veritat és que sempre ho diu. Ai, nena, ja veuràs com t'agrada, nena. És un ésser excepcional. Tot un personatge. Ho ha passat tan malament, la pobra. El que ha hagut d'aguantar. Per què? Què li ha passat? Els homes, nena. Els homes. Tots els homes s'han portat amb ella com uns porcs. Com el que són, vaja. Totes l'han deixat per la primera meuca joveneta que han trobat. Ai, no ho entenc. Sí, i ella sempre els ha mantingut, eh? Sempre se li han tret tots els diners. Sí, i l'han espremut i han escopit damunt d'ella. Ostres. Ai, és ella! És ella! No et moguis, petita. Miau! I no li diguis a la Lili. Què és el que no li haig de dir? Ai, el meu àngel de la guarda. Té carinyo. Qui és aquesta? És la meva amicona, la senyora Emma. Oh, quina carona més espavilada. Aquest de dir que és bufona. Uet, no m'ho diguis, no m'ho diguis. Estic segura que escrius, oi que sí? Sí, ella junta paraules bufones una darrere l'altra, oi que sí, petita? Ai, no, en realitat jo no. Escriure, escriure. Mira, un cos tan remenut i un talent tan gran, eh? Quin privilegi crear. Ai, però també quina angoixa, quina agonia. La petita no escriu, Lili. Saps què? És una peça de museu. És una esposa de bota. Oh! Una esposa? Que és el teu primer matrimoni, nena. Sí. Ai, que és bufona. És tan bonic, oi? I digues, l'estimes molt i molt i molt i molt i molt al teu marit? Bé, fa segles que estem casats. Sí, l'estima, l'estima. I al llit com va? T'ho passes bé, eh? Què vol dir? Ai, el primer matrimoni, joventut. Mira, quan jo tenia la teva edat també tenia el costum de casar-me. Tingues cura del teu amor, nena, perquè és una cosa preciosa. Viu-lo, riu, balla d'amor per ell. Fins que descobreixis qui és en realitat. Què li passa? Que no es troba bé? Que no es troba bé? Gasos! Oh! Gasos! Ningú sap com he patit per culpa dels gasos! Ostres, sí que em sap greu. I no pot fer que algú li miri? Res, no hi ha res a fer. M'han visitat a tot arreu. Vols cafè? Potser t'anirà bé. No sabeu com és patir de l'estómac. No us ho podeu ni imaginar. Guapa, mira, adoro el cafè. M'encanta, però la veritat és que no em senta gens bé. És que trigo hores a digerir-lo. Escolta'm, no podries oferir-me una miqueta d'aquell adorable conyac que jo sé que tu tens, eh? Una miqueta i prou. Escolta'm, és que és l'únic remei per la cremó. No. Ai! Vols omplir-me la copa, estimada? I deixa aquesta ampolla tan bufona per aquí a la vora, que és una monada. És tan bona. Gràcies. La meva vida és un desastre. Sempre ho ha estat i sempre ho serà. Ai, que eren espavilada vosaltres, les escriptores, no sabeu el que és la lluita, eh? Escriure, tu, col·locar una paraula darrere l'altra harmoniosament. Quin privilegi! Quina pau! Petita, conserva el teu talent, perquè és l'únic important, l'únic! Escriure! Escolta, Lili, no podries parlar amb una miqueta més de sentit comú? Ja t'he dit que la petita no escriu. Està casada. Ai, sí, ai, sí que m'ha dit. M'ha dit que té un amor perfecte, apassionat. Un amor jove, aquesta, nena, és l'única cosa. Aquesta dona. A quina hora has començat avui, estimada? Oh, vinga, va, no em renyis, amor, que no he sigut dolenta. No he sigut dolenta, no he sigut dolenta. Mira, m'he llevat molt tard. I tot i que tenia la gargamella resseca, no m'he pres la primera copa fins després d'esmorzar. Que consti que ho he fet per tu. Per l'amor de Déu, Lili, controla't, que aquesta nit has de pujar a l'escenari. El món sencer és un escenari. I els homes i les dones són actors que entren i surten, interpreten els seus papers. Els seus personatges comprenen 7 edats diferents. Al principi, el nadó bevejant i plorant. Ah!
Etcètera, etcètera, etcètera. I com va l'obra? Malament. Espantosament malament, però què és el que no va malament en aquest món, eh? Per l'amor de Déu, deixa-ho ja. Però escolta, per favor, però què fas? Vols que faci el mateix de l'última vegada? Vols que fegui davant de la petita? Tu no saps res, eh? Tu no saps què és la crema d'estómac. Me l'has de deixar llegir. No has de ser tan modesta, dona. Llegir? La teva obra, la teva monada d'obra. No et penses que estic gaire ocupada. Tinc tot el temps del món. Oh! Oh! Nena! Que la mare del dentista! Tu no saps com he patit per culpa dels queixals. Mira. Sí que ho sento, sí. Això m'ho van fer la setmana passada. Tu pateixes els queixals, que era una espavilada? Em temo que he tingut molta sort. Bé, vosaltres, les escriptores, no sabeu res de res. Sí, dona, sí, segueix així, perd el coneixement. Mentre no dormis en escena... Oh, dormir! Dormir! Potser somia. Oh, no em trobo bé. Ai, quin mal de cap. Oh, estic marejada. Per favor, fem un massatge. Ajuda'm, home, ajuda'm. Em temo que me n'he d'anar. Sí, és nena, tardíssim. Sí, nena, vés-te'n amb ell. Viu en ell, queda't sempre amb ell. Però quan comenci a portar-les a casa, fot el camp. Crec que no l'he entès. Quan comenci a portar-te a casa les dones de les que s'encapritxi, aleshores te n'has d'anar a tenir orgull. Jo sempre ho he fet, m'he marxat, però sempre massa tard, ja m'havien pres tots els calés, que és l'únic que volen. Diuen que és amor. Però no, l'amor és l'única cosa. Guarda'l, nena, guarda'l com un tresor. Va, vés-te'n amb ell, fica't al llit amb ell, que és l'única cosa. Això i la teva bonica obra de teatre. Em temo que se m'ha fet terriblement tard. Ui! Adéu, sí, me n'he d'anar volant. Mira, no me n'havia adonat que fos tan tard. M'ho he passat. Uf, molt bé. Adéu. És molt bona persona, no li tinguis en compte. Escolta, vull veure't, eh? Et trucaré per ja ho veurem. Porto l'aigua de Colònia. Espero que no te la beguis. Se n'ha anat la carona espavilada? Ai, quina enveja que em fa. És tan jove. En canvi, nosaltres som dones de mitjana edat. Quin fàstic. Hauríem de ser joves o velles, no trobes? No diguis bestieses. O joves, mortes. M'estimes, no m'entens, però tens uns ulls que em miren resplendents com els seus ulls, igual de resplendents, i a mi això em va molt bé. No és el tema. No has sortit amb ningú? No és l'estil. Tenim molts amics. Però el teu perfil és dolç i és gentil. Ets tonta si no ho fas. No és el seu perfil. Però és un detall subtil. I a mi això em va... Surt, dona, surt. Molt bé. No saps com m'agrada estar avui amb tu. M'atreus i em fas sentir molt bé. L'estic intentant oblidar-me d'algú. No pots oblidar tu també. És una bestiesa que et quedis aquí. I no sé...
som amants. Asseguda, avorrint-te. Però les teves mans no són les seves mans. Realment són mans. I són tan excitants. I a mi això em va molt bé. Nightclub? Això em va. Això em va. Això em va. Molt bé. Ets tonta si no ho fas. Sí, ha estat la sorpresa més desagradable de la meva vida. L'Emma i jo estàvem molt unides. Ai, pobra Corona espavilada. És molt depriment pensar que se separa. I jo que sempre em deia, fixa't, almenys un matrimoni feliç m'he vingut i amb una casa preciosa. I ara ells se separen. Ai, sí, aquestes coses sempre són una desgràcia. Una autèntica llàstima. No m'explico que ens deu haver passat. Què? Tot el dia a casa? Sí. M'esperava aquesta pregunta. Volia fer-li un relat senzill i animat de tots els petits esdeveniments del dia. La discussió d'una clienta amb la caixera del supermercat, la nova amanida que he provat de fer sense massa èxit, la notícia de l'embaràs de la Mona. Ho havia preparat tot amb tanta cura, esperant que ell rigués amb l'anècdota del supermercat. Però ara... ara se m'han tret les ganes d'explicar-li. No he fet res d'especial, i tu? Doncs, mira, tenia pensat d'explicar-li que finalment he pogut rematar el negoci amb en Jota i que estic força satisfet. Però només d'obrir la boca se m'han passat les ganes. Bé, ha estat un dia força bo. Estàs cansat? No, però que vols fer alguna cosa aquesta nit? Ai, no hi havia pensat, però si vols, el que t'ho diguis. No, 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 el que t'ho diguis. Ai, no, no, el que t'ho diguis. El que t'ho diguis. Ai, el que tu... Com és possible que s'ho passi tan bé llegint un diari? Ai, és capaç de passar-se una hora llegint-lo i després agafar-ne una altra i llegir les mateixes notícies durant una altra hora. Ai, m'encantaria trobar un tema de conversa. Has vist quina preciositat de gladiols? És evident que no té cap mena de sensibilitat per les flors. Vinga, digue-ho i deixa'm llegir el diari en pau. Digue-ho d'una vegada. Digue-ho, digue-ho. Adoro les flors. Estic tan còmode ara. Ai, amor meu, no t'agradaria aixecar-te i portar-me el mocador que hi ha a sobre del radiador? I tant, i tant, i tant, i tant. Sí, sí. Quina manera de demanar les coses. Si vol el mocador, que m'ho digui i no que em pregunti si m'agradaria anar-hi. I per què no s'aixeca ella mateixa i va a buscar-lo? Té, amor meu. Ai, gràcies. Un petonet. Amor meu. El sofà és a taula. Amor meu, el sofà és a taula. Amor, el sofà és a taula. El sofà és a taula!
Ves passant, eh? Vaig a rentar-me les mans. Ni una sola vegada, ni una sola nit, no podria deixar de rentar-se les mans abans de sopar. És exasperant. Oh, vaja, vaja, sopa de tomàquets. Sí, he pensat que t'agradaria. Oh, a mi m'agrada. A tu també t'agrada, oi? I a mi m'encanta, m'entusiasma. Oh. És que no hi ha res millor que un bon plat de sopa. És molt bona. Molt tant. Oh, i això té molt bona pinta, eh? Feia molt de temps que no menjàvem filet. Sí, no? Ah, no? No. Quan va ser l'última vegada que van venir els vell a casa? Ah, espera. El vell van venir... No, va ser el dijous, que no te'n recordes. Ai, doncs no sé per què, em pensava que feia més temps, eh? Al metro i al teatre, com si s'acabessin de conèixer. Però què dimonis es deuen dir? Però si jo mateixa no tinc cap problema per tenir tema de conversa amb les meves amigues, i elles tampoc el tenen amb mi. I ell? Ell tampoc té cap problema per xerrar amb altres persones. Tothom diu que el meu marit és un home tan divertit. Però si quan tenim convidats, xerrem entre nosaltres dos. Però quan se'n van... Ens tornem a quedar en silenci. Ah, boníssim, eh? Boníssim. Per què li deu caure tant el cabell? Per què ha de dur les ungles tan ridículament llargues i punxegudes? La gent calva és repugnant. Detesto les dones que duen les ungles llargues. Amor meu, estàs segur que no vols fer res aquesta nit? No, però si tu vols anar al cine... No, però si tu vols... No, si tu sí... No, jo no, però si tu... No, però si tu sí... No, jo no, però tu... No. És igual. No. Deu haver-hi una altra dona. Impossible. Ell no és d'aquesta classe d'homes. Cada dia arribava a casa a les 7 en punt. Li entusiasmava estar a casa. De vegades aquests són els pitjors. Oh, prou que ho sé. Però no, aquest no és el seu cas. O potser és aquella que ha tingut una aventura? No. Ella li ha dedicat la seva vida. Sempre estava el meu marit per aquí, el meu marit per allà. Ai, no puc entendre. Tan ben avinguts que semblaven. Es deuen haver tornat bojos per fer una cosa així. Estic molt afectada, eh? Cinc. 460. 465. 470. De veure, senyor. Anem a veure. 175. És de veres que no penses fer cap truqui? 480. N'estàs segur, Déu meu? 485. No podries estovar-te un xic? 490. Que soni, per favor, que soni! 496. 498. 499. 499 i mig.
Oh, tirem el taló i acabem, sí. Isabel en marxar. Reina. Del meu cor. Com Oscar Wilde deia el seu amant. Sobretot escriu-me de tant en tant. I com Julieta digui a Romeu. És molt dur, però cal que ho accepteu. I és que això és el que hi ha. Una gran nit, crec que tots dos ens hem divertit, però et vaig avisar com vaig començar, que això és el que hi ha. Això sí que rai, no pateixis mai, és normal que arribi al final. I l'amor més gran dura un sol instant i s'enfonsa quan és tard. Bona nit, doncs irà bé. No hi ha res més, si és que això és el que hi ha. Això és el que hi ha. I és que això